En el moment en què Europa està en foc, Àsia s'enfonsa. Japó, mitjans de juliol de l'any 2022. Més de 480.000 persones van rebre l'ordre d'evacuació a causa de les pluges rècord. Les fortes pluges van provocar inundacions a moltes prefectures del país. En algunes zones de la prefectura de Miyagi, només en 24 hores van caure més d'un mes de les normes de pluja. Carrers, cotxes i cases es van inundar. La gent va ser evacuada en vaixells. La pluja és tan intensa que les finestres tremolen. Feia molta por. Per molt ràpid que es moguessin els parabrises del cotxe, encara no es veia res. L'aigua ha entrat a casa. També va pujar al tatami. Xina, els dies 16 i 17 de juliol. Les províncies de Sichuan i Gansu també van experimentar fortes pluges que van provocar inundacions. Malauradament, com a conseqüència dels elements, hi ha alguns que van morir. Milers de persones es van veure obligades a abandonar les seves cases. En algunes zones, les línies elèctriques van quedar seriosament danyades. El trànsit es va interrompre. Al comtat de Longan, província Gansu, en 36 hores de pluja va caure gairebé el doble de la mitjana de juliol. El canvi climàtic és especialment preocupant. Provoquen el ràpid creixement i la dinàmica dels cataclismes. Avui dia hi ha un gran risc de subestimar tots els factors i l'escala de la influència dels processos còsmics i geològics en el canvi climàtic global a la Terra. La informació detallada sobre això es va anunciar al fòrum Crisi Global. Som persones, volem viure.